bé, i d'ara anem a dibuixar un tetraedre amb una aresta vertical. I fixeu-vos que el vèrtex B, aquest que teniu aquí, està contingut en el pla horitzontal, d'acord? Una aresta vertical, recordeu, una recta vertical sempre té la seva projecció vertical perpendicular a la línia de terra i la seva projecció horitzontal és un punt, perquè tots els punts d'aquesta recta tenen la mateixa ubicació de la seva projecció horitzontal. Llavors, el primer que hem de fer és dibuixar una mitjatriu, que és el que faig ara, una mitjatriu d'aquesta aresta vertical amb projecció vertical. D'acord? Dibuixem la mitjatriu que divideix en dues parts iguals a l'aresta i els altres dos vèrtexs d'aquest tetraedre estaran a sobre aquesta recta amb projecció vertical. És a dir, que tots dos, C i D, tenen la mateixa cota, que és aquesta, la meitat de l'aresta vertical. A continuació, anem a averiguar l'altura de la cara per poder dibuixar la secció principal del tetraedre, perquè resulta que la projecció horitzontal, com heu vist en els apunts, la projecció horitzontal d'un tetraedre que té una aresta vertical i un vèrtex contingut en el pla horitzontal, la projecció horitzontal, com deia, és la secció principal del poliedre, d'aquest tetraedre. Per això hem de dibuixar la cara, que és el que teniu aquí, de color groc, juntament amb A' i B', teniu un triangle equilàter, que és la cara de cada una, és la magnitud real de cada una de les quatre cares d'aquest tetraedre que dibuixarem, d'acord? Llavors, l'altura d'una cara, això és la cara, aquí ho teniu, i l'altura és la distància des d'un punt en el vèrtex oposat. Per exemple, des de A al costat oposat. Llavors, aquesta línia que teniu de color blau és l'altura d'una cara. D'acord? Llavors, què és la secció del tetraedre? La secció principal del tetraedre, que és el que dibuixarem ara, a la projecció horitzontal, és un triangle format per dues altures de cara i una aresta del cos. Llavors, si vos fixeu, això, clar, si no ens donen la ubicació de cap dels punts, la podeu col·locar com vulgueu. Jo la col·locaré així, veus? Les línies blaves són les dues altures de la cara, aquestes dues que tenim dibuixades ara, i penseu que aquesta distància i aquesta distància són exactament aquesta, en magnitud real, perquè la secció principal està sempre en magnitud real, i aquesta d'aquí, és a dir, que aquest arc en discontinu negre és un arc que té centre en aquest punt i que té distància A'B'. D'acord? Llavors, això és una aresta del tetraedre. Llavors, dibuixem aquesta aresta. Això recordeu que són dues altures de cara, dibuixem l'aresta de color negre i això és la secció principal, aquí en projecció horitzontal, en la qual cosa això serà un vèrtex d'aquells que tenen aquella altura meitat a la mitjatriu de l'aresta vertical i aquest serà l'altre. Els hi posam un nom, això és l'aresta, això és la secció principal i aquí tenim D i aquí a baix tenim C. Com que C i D ja sabem quina cota tenen, simplement, ara repassam la projecció horitzontal perquè quedi més clara i ara dibuixam línies de referència per C i per D per trobar la projecció vertical de D i la projecció vertical de C. La secció principal la tenim directament, o sigui, no hi ha vistes i ocultes perquè les tres línies que formen la secció principal, que és la projecció horitzontal, són vistes. En projecció vertical, com que C està per davant, si ens situem
sempre ens hem de situar per davant, sempre hem de deixar la peça entre nosaltres i la línia de terra per visualitzar-la. Llavors, el primer que trobarem és el punt C, és el que té més allunyament i per tant és el que se veurà. Per tant, la línia CA, l'aresta CA i l'aresta CB, que estan aquí solapades, CA i CB en projecció horitzontal, són vistes. I la línia CD també serà vista, d'acord? Perquè tot el que va a C, com que és el primer que veiem, és vist. I no hi ha línies ocultes. Ara dibuixem les arestes que formen part del contorn aparent, D', A', AB', A'B' i B'D'. I ja tenim aquí la projecció vertical acabada d'aquest tetràedre. D'acord? Aquest és el punt C que està per davant de la cara ADB. I per tant, aquestes tres línies s'han de dibuixar contínues perquè són vistes.